La llum i l'ombra. A l'edat mitjana, uns quants companys ens hem unit per aconseguir els fragments de l'esfera dels 4 esperits. El destí de cadascun de nosaltres, al Japó de fa 500 anys, depèn del fragment de l'esfera que encara ens queda per trobar. Un viatge per l'edat mitjana amb l'Inuyasha! Ha aparegut un dimoni lletgíssim. Pensava dir-li... A mi m'agrada el porc arrebossat, però no em casaria mai amb un dimoni porc. Però les coses han anat d'una manera que no m'hauria imaginat mai. Pots somiar amb valentia, ara podem fugir corrent d'aquest món. Aixecar-nos i lluitar contra la trista realitat. El valor ens va creixent molt dins del nostre cor i tot allò que hem somiat, tot ens ha quedat gravat. Tot és dins del cor dient som-hi tots. No vols barrar pas a la força que et fan endavant, creix i trenca la closca on fins ara s'ha estat. Pots somiar amb valentia, torna a intentar-ho, lluita contra els teus dubtes, juntament amb tu fins la fi. Recorda, si vols plorar per la soledat, ensenya-me camí i lluita quan plors.